Que boniques estan les Corts avui, amb tant de color i amb tanta diversitat. M'emociona poder pujar així a defensar la posició del meu grup en aquest projecte de llei que avui ens presenta el Consell en nom de la seva presidenta. I és emocionant perquè avui començarem a tramitar un projecte de llei que quan s'aprove millorarà, ajudarà a millorar el dia a dia de milers de valencians i valencianes que pateixen discriminació, que pateixen assetjament, que pateixen menyspreus. Miren, farà un mes, a iniciativa d'un valencià, de Rubén Serrano, un periodista, es va moure per les xarxes socials la iniciativa MiQuid i buscava treure a la llum experiències de persones lesbianes, gais, trans, bisexuals o intersexuals en el seu dia a dia. Era realment impactant, amb històries colpidores, històries d'agressions, d'insults, menyspreus, fins i tot de les pròpies famílies o de les persones que més s'estimaven. N'hi ha molta gent heterosexual o cis que en llegir aquestes històries realment es podien posar en el lloc de les persones LGTBI i entendre moltes coses. Jo mateixa vaig participar en aquesta campanya, però tinc sort, he tingut sort. No he patit mai cap agressió física. Però sí que vaig contar, com quan anava a l'institut, per juntar-me amb les xiques de la classe, un company va decidir començar a utilitzar amb mi una paraula amb tot allò que comporta, la paraula maricón. Ja sabem la càrrega d'aquesta paraula quan s'utilitza per a marcar, per a separar, per a menysprear, per a deixar clar que val menys. I que el col·lectiu LGTBI ja hem agafat aquesta paraula i intentem donar-li un sentit diferent, no vol dir que no continuï fent mal quan algú la utilitza de forma despectiva. En públic o en privat, fa dos dies o fa nou anys, qui utilitza aquesta paraula de forma despectiva el que ha de fer és demanar perdó, demanar disculpes. El moviment LGTBI és molt generós, busca canviar mentalitats, busca aconseguir una societat que disfrute de la seva diversitat, que no intenti amagar i perseguir o reprimir. Gràcies a aquest moviment, avui estem molt millor que fa unes dècades. Perquè que no s'enganyi ningú, encara queda molt per fer. Fa uns dies, sense anar més lluny, una persona trans va ser assassinada a Valladolid, en mans d'un xiquet de 15 anys. Totes les setmanes n'hi ha agressions LGTBI al nostre territori, a les aules, als centres de salut, al transport públic. Hem millorat, sí, hem millorat, però ens queda molt per avançar i per això este projecte de llei és important. I si estem on estem, diguem-ho clar, és pels valents i les valentes que van donar el pas i van lluitar pels drets en els moments més difícils. Miren, n'hi ha dues formes de fer política. Una és amb la calculadora en la mà, i l'altra és amb el cor i els principis. Els de la calculadora en la mà ja els coneixem. Són els que mai ens han donat suport, i després busquen la foto amb pancartes, són els que només estan al nostre costat quan pensen que els pot donar vots. Però també n'hi ha polítiques que actuen amb el cor, i tenen la valentia de defensar causes justes, fins i tot quan no és tan fàcil o no està tan ben vist. En l'any 2000, el col·lectiu Landa, a la Porta Gòtica de la Catedral de València, va organitzar un simulacre de matrimoni per a reivindicar la igualtat i el dret a ser i estimar. Es van casar simbòlicament dos parelles, una de dos xics i una de dos xiques. Quan només havia prestat una dona lesbiana a participar de l'activitat, l'altra xica era una activista aliada, una tal Mònica Oltra. Per això avui és un dia emocionant, perquè comencem a treballar per un projecte de llei que naix des de l'empatia, de la valentia i del millor tipus de política que es pot fer, la que es fa amb el cor i amb els principis. Moltes gràcies, vicepresidenta, per aquesta iniciativa i moltes gràcies als Corts, perquè sé que aquesta llei anirà endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyoria.